podem passejar-nos pel territori o altres països i podem veure camps, no sabem exactament potser què hi produeixen ni en quines condicions, però els veiem. Anem a una botiga i veiem producte, però no tenim ni punyetera idea què passa al mig. Val? No sabem com han arribat aquells productes, ni si tan sols aquells productes que nosaltres hem vist quan hem anat passejant i hem vist horts, o hem vist horta, o hem vist ramaderia, és el que després ens trobem a la botiga o al supermercat. Això tampoc ho sabem en bona part. Per tant, és la part de la comercialització, els canals de comercialització, els canals de distribució i una mica tota la logística que ho sustenta, és una part molt obscura realment i volgudament obscura. Hi ha molt poca informació sobre això, totes les normatives sobre traçabilitats parla molt poc dels canals de distribució i de tota la petjada que va deixant aquell producte alimentari, i a més, efectivament, és poder de tota la cadena, és la part més especulativa, la que ha entrat de ple en el mercat, i l'exemple més clar és que les grans indústries alimentàries de distribució i comercialització, que moltes també produeixen, perquè el que fan és comprar produccions, cotitzen a borsa. Per tant, és l'exemple claríssim que un bé bàsic, a mi m'agrada sempre que parlem, explicar que l'alimentació, que és un bé bàsic, si no mengem ens morim, podem no tenir casa, podem no tenir roba i sobreviuríem, tindríem més fred o menys, estaríem més còmodes o menys, però sense menjar ens morim, sense menjar i beure ens morim. Doncs aquest bé tan bàsic per la nostra vida és un dels principals objectes d'especulació que hi ha avui en dia pel món capitalista. I això s'ha d'explicar així i n'hem de ser conscients, perquè el problema és que, com que és un acte tan quotidià, moltes vegades no en fem d'això un acte de militància i no en som conscients del que significa cada cosa que ens posem a la boca.